Resolucions des de l'últim ple perquè la corporació queda assabentada. En aquests punts els regidors tenen informació, tota la relació dels decrets de l'últim mes. Si algú vol alguna aclaració, doncs donem... Perdona, Joan, no t'havia vist. No sé si ho preguntaré ara o després. En el decret 139 referent al desprendiment de la... del carrer Galera i les Parres, no sé en quina situació es trobava el mateix eixe desprendiment. Ara s'havia tallat el carrer. Ja ho vaig preguntar en l'anterior ple, però anteriorment no s'havia tallat el carrer. Però fas la pregunta ara en aquest punt o vols fer-la després en les preguntes? ¿Es este el momento de hacerla? Sí, si va referido a un decreto no, no hay inconveniente. Vale, muy bien. Como has comenzado dient que no sabies si fer-la ara o després, ara. És que no sabies si es podia fer ara. Sí, legalmente no hay inconveniente, ahora o después. Es la realidad de urbanisme. A veure, en l'anterior plenari el van comentar que els despreniments que havien hagut havien tingut que posar, havien tingut que tallar, no?, posar l'andami per a que no haguera perill. Se'ls va enviar una ordre d'execució a les propietaris i tu ara has vist que està tancat, però perquè els dies d'aire vam estimar que es tancara. Ara ja s'ha tornat a obrir. Llavors, ja n'hi ha un pressupost, com els propietaris no han contestat, l'Ajuntament haurà de fer una ordre d'execució, executar l'Ajuntament i posar les multes coercitives a banda de cobrar-los als propietaris. Alguna cosa més? Bé, doncs passem al següent punt.